La polèmica de gralles llargues, gralles seques amb castells, que m'he distret, ja ve d'aquest moment. El maestro Pau Casals, vendrellenc, que és el primer que va transcriure el Toc de Castells, li veus ha posat una foto del Romeas. El Romeas era... Es deien el Romeas, bàsicament, perquè van anar a actuar al Teatre Romea de Barcelona i com que van anar a actuar a Barcelona, doncs van agafar el nom del Teatre Romea. No per res més, eh? Vull dir, això... No sé si coneixeu la Bíblia dels vellers, vale? Aquesta és la primera edició i la segona edició. Això, aquesta anècdota està explicada aquí. No m'ho estic inventant. Hi ha moltes fotos que també de gralles velles que també estan tretes d'aquí. I si no sabeu on trobar-lo, la traig llibreria al Benat. Nosaltres els tallers. Va. Perdona, segueixo. Perdona, Manu. Llibreria, sí. Què m'has dit? Tradi llibreria. Després us passaré el link. Vale. Ok, sí. Gràcies. Va. Això, el Pau Casals es va queixar als Romeas quan els van a veure en una diada castellera. El Pau Casals era molt aficionat als castells, molt, i els hi va dir que què feien tocant amb aquelles gralles llargues que perdien tot el vigor i tot l'espinguet de les gralles seques, no? O sigui, Pau Casals volia que el so de la gralla fos estrident, vigorós, i les gralles llargues, que són fins al do, doncs la cònica no era la mateixa, això és un instrument extremadament cònic, per tant, el timbre baixava, i a més també baixava l'afinació, perquè totes aquestes gralles llargues que us he ensenyat, tot i que no estaven estandarditzats al sistema de claus, sí que totes estaven afinades de la mateixa manera. Llavors, aquí entrem en un primer tema fangós del dia, que és l'afinació de les gralles. No, entenc que... Ho explicaré com si ningú sapigués res, ¿vale? Perquè crec que serà més fàcil. Dir-li la al la és una convenció. ¿Vale? És una convenció perquè en un moment de la història es va decidir, i més bastant recentment, que la freqüència que vibrava a 440 Hz, és a dir, que feia 444 vibracions per segon, li diríem la. ¿Vale? Seria la nota la. I aquesta convenció és la que s'ha seguit a tot el món occidental. El món oriental, ara també, perquè s'estan com occidentalitzant, però és una cosa que fins fa no gaire no la veien o la valoraven igual que la valorem nosaltres. Llavors, a partir d'aquí, hi ha instruments que se n'hi diuen transpositors. Transpositors perquè quan estan fent la nota que ells diuen que és un la, no sona el la, sona una altra nota. Llavors, això es fa bàsicament per simplificar la lectura. Torno a història i al Renaixement, les xirimies i les flautes de bec, cada xirimia, cada flauta de bec tenia una situació diferent en funció d'on estava la seva tònica. Si bufaven i aquí hi havia un re, doncs era re, mi, fa, segurament sostingut, si era major o fa... no tan sostingut, si no estava tan parada, que aquesta paraula la guardo i ja després en parlem, sol, la. Si aquí hi havia un sol, sol, la, si, do, re. Si aquí hi havia un la, si, do, sostingut, re, mi. I llavors cada músic s'havia de prendre doncs, 8 digitacions diferents en funció de quina era la nota que hi havia a la tònica. Llavors, en el moment que els instruments... pots tocar més d'una tonalitat amb l'instrument i fan famílies d'instruments. Els clàssics aquí, bèsties, són clarinets, flautes, travesseres, saxos. Llavors, s'estandaritza, i repeteixo, s'estandaritza aquella paraula que a mi no m'ha agradat, a la posició que aquí hi ha el re. El que passa que els clarinetistes, la física del clarinet és una mica més complexa perquè el canvi de registre no es dubtava, és la dotzena. D'octava més una quinta. Llavors, els clarinets aquí tenen el sol. Llavors, quan canvien de registre, aquí tenen el re. Vale? Llavors, per aquesta necessitat de lectura, de dir nom a les coses, és quan es comença a parlar de la transposició. Llavors, principis del segle XX, finals del XIX, les gralles estan afinades a 440,
però són instruments transpositors en si bemoll. Doncs, com ho sabem això? Per dues raons. Primera raó, perquè els instruments que hem provat, el sol, quan el posaves al afinador, no deia sol, deia fa. Per tant, baixava una nota, per tant, feia segon to, per tant, estava en si bemoll. Una altra raó és que les transcripcions que hi ha de l'obra del cançoner popular, la majoria estan fetes en fa major o en si bemoll major. Perquè el Josep Tomàs, que és bàsic, aquest any és en Tomàs, de fet, i és sobretot qui anava a fer les transcripcions, transcrivia d'orella. I ell sentia un fa, tenia oïda absoluta, que és aquella cosa que tu sents una nota i saps quin sents un so, saps quina nota és, que és una putada si toques instruments amb diferents tons, eh? Però el senyor Tomàs tenia orella i llavors transcrivia el que sentia. I tant transcrivia amb fa major com transcrivia amb la major, perquè hi havia gralles seques que no estaven amb sol, estaven una mica més amunt, estaven una mica més amb la. Estaven amb la. Vale. Declivi de la gralla, que coincideix amb el declivi dels castells, guerra civil, recuperació, bla, bla, bli, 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 ens trobem amb la recuperació de la democràcia i amb les ganes de tornar a fer coses al carrer. I ens trobem, ara he saltat uns quants anys endavant, ens trobem que els pocs grallers que queden són un gremi extremadament tancat, que no volen compartir els seus secrets amb ningú, i llavors s'han de començar a inventar i reformular coses. Vale? El primer problema que es troben és que no hi ha ninxes, no hi ha canyes per tocar. Llavors, per una qüestió de supervivència, van a buscar l'instrument més proper que tenen, a tenora, i comencen a fer servir canyes de tenora a la gralla. Suposo que això, el que estic dient ara, no li ve de nou a ningú. De fet, Xevi Urriols comença tocant amb canyes de tenora. Han de canviar una mica els tudells perquè encaixin les canyes de tenora, perquè el gra aquest és més petit que el gra de gralles, que el gra de les canyes d'ara, i es perd això. Llavors, d'una banda hi ha gent que té accés a instruments antics. De fet, en aquest moment apareixen, en aquests moments de declivi, apareixen aquestes gralles que són les que finalment s'han acabat imposant, que són les gralles de, tot i que veieu tres claus, de dos claus, o sonidint de dos claus abans, perquè tenia la clau del fa i la clau del mi, vale? Que són les, suposo que són, si algú toca amb gralla de claus, ara mateix és bastant probable que estigui tocant amb aquestes gralles de claus. Que quan poses la canya i el tudell, i la nota que sona no és ni un si bemoll ni un do, està com al mig, està com en un si. I llavors, és a partir quan, suposo que ho heu sentit, és quan parlem de les balles a 4-15, vindria a ser això. 4-15 és que el la vibra 415 Hz, per tant, com que vibra més a poc, la nota és més baixa, i és com si estiguéssim parlant amb un instrument transpositor en si. Vale? Paro aquí un segon. Vale? Les gralles de 4 claus es perden. Hi ha intents de fer gralles de 4 claus. La Xalà de Reus fa uns prototipos que no acaben de funcionar. Xevi Riols fa uns prototipos que no acaben de funcionar. Pau Riols en fa 3 o 4 que van molt bé, però no en vol fer més. I s'abandonen. No... Les últimes persones que he vist viu tocant gralles de 4 claus han sigut el Miquel Benito, que ens va deixar el juliol de l'any passat, i la Iris Gaiete amb Bufalodra. Hi ha un vídeo brutal d'una fantasia tocada pel Dani, el Jordi i el Jaume, de quan estaven els tres a l'ESMUC, fent una fantasia, que és el repertori de gran lluïment, amb gralla baixa i gralles de 4 claus. I per si voleu sentir com eren el timbre de les gralles de 4 claus. El que passa que són gralles de 4 claus fetes ara, amb el la a 4-15, amb transpositores amb si. Vale? No sé si m'esteu entenent. Sí? Entenc que sí, eh? Ara sortiran. Vale. Llavors, vaig obrir un segon focus a la pantalla. Vale? Que sí. Ara us poso totes les gralles aquí en ordre perquè les veieu. A l'actualitat tenim... La gralla seca hauria d'anar aquí, vale? Perquè si la pujo aquí dalt,
la distància dels forats és més semblant amb aquesta que no pas amb aquesta. Vale? Però la posaré aquí perquè estèticament és més bonic. Vale? Tenim a la pràctica d'avui gralles de dos claus, encara que aquí veieu que totes tenen més de dos claus perquè baixen fins al mi, gralla amb do o amb sol, amb si o amb fa sostingut, amb si bemoll o amb fa, amb la o amb mi. Vale? Aquesta gralla no és, és extremadament rara. No, us l'ensenyo perquè, està bé que sapigueu que existeix, però no és, no és gens habitual. Vale? Llavors, ja la descarto, la deixo per aquí. I les més comunes que tenim són aquestes tres. Vale? Gralla en si bemoll, gralla en si, gralla en do. Per què els hi diem així? Gralla en do perquè quan jo faig la posició en do, sona en do. Gralla en si perquè quan faig la posició de do, sona en si. I gralla en si bemoll, que faig la posició de do, sona en si bemoll. He dit abans sol, fa sostingut o fa. Perquè la tònica, en aquest cas aquí, és un sol. La tònica, en aquest cas aquí... La tònica és la nota d'on parteix tot, eh? És el fa sostingut. I en aquest cas, la tònica aquí és un fa. Sí? Fins aquí m'heu seguit una mica, no? Llavors, diguéssim que tenim Catalunya una mica partida, o teníem Catalunya una mica partida. Nord-sud. Al sud, l'instrument que es va imposar va ser el d'aquest de 415 i al nord, el que es va imposar va ser el de 440. Vale? Això és així a grans trets, perquè tot arreu passa tot i tothom és lliure de fer el que pugui, vulgui, sobretot pugui. Vale? A part d'aquest model de gralla, que és el de les gralles de dos claus, tenim la gralla seca, sí? Hi ha el grall, que és una gralla en miniatura, que de fet el meu no el tinc aquí, el tinc deixat, i no us el puc ensenyar, és una gralla, que aquí també tenim dos models de grall, tenim els gralls model mans petites, que estan afinats com les gralles seques, i llavors tenim els gralls històrics, que s'havien tocat a Vendrell, Jaume Vidal en tenia un, Xavi Oriols va fer la còpia del grall de Jaume Vidal i va fer un estudi, un article preciós a la revista Caramella, que si el voleu llegir us hi convido a que ho llegiu, que la tònica està entre el la i el si bemoll. És un instrument curt, diu el Xavi que està afinat com la dolçaina valenciana, la que s'ha estandarditzat, no la... Vale? I després tenim la gralla baixa, fent la família, i llavors encara hi ha un altre model, que només n'hi ha un, que és la gralla que tot el món li diu subbaixa, menys jo que n'hi dic contrabaixa. I jo us explico per què n'hi dic contrabaixa. Vale? No perquè m'agradin en contra de la humanitat, sinó perquè la contracció dels instruments és baix, contrabaix, subcontrabaix. I llavors, en aquest sentit, si estem fent la família, entenc que després del baix ve el contrabaix i no el subbaix, perquè el subbaix és la següent contracció. I això, és a dir, hi ha el saxo baix, hi ha, de fet, el saxo baríton, saxo baix, saxo contrabaix, que és una raresa, hi ha el clarinet baix, el clarinet contralt, el clarinet contrabaix, i hi hauria el clarinet subcontrabaix, que també és una raresa, i el baix, el contrabaix es diu contrabaix, no, subbaix. Llavors, jo per això li dic contrabaixa i soc únic en l'humanitat, així que us animo a que us sumeu al meu equip de contrabaixes. Vale. Fins aquí el punt de les gralles que tenim ara i d'allonsis. He vist al xat ara que em pregunteu si les gralles seques estan a 4.40 o estan a 4.15 de la Gisela. Doncs la resposta que te la fa l'Aleix del Lluc és, de fet, depèn del fabricant de la gralla, correcte. El tema dels tudells, ara hi entrarem, vale? Però sí, en principi, les gralles seques que estan fetes a Vilanova, les del Xavi Oriol, si no li demanes, al contrari, estan pensades per anar a 4.15. Les dels Sants o les del Bonamusa, si no els hi dius, estan pensades per tocar a 4.40, vale? És important que això ho tinguem en compte, vale? Perquè de vegades estem intentant posar instruments que no estan pensats per fer una cosa per tocar-la en una altra manera i llavors el tenim superdesafinat. I amb això entrem en el món de les canyes i dels tudells. Vale? Ato aquí les gralles. Vale. Les canyes de gralles. Vinga. Tangar número 2. Hem parlat de l'afinació. Entrem al món de la canya de gralles. Històricament, els models de canya que us he ensenyat a les fotos eren aquestes pales que veieu aquí. Vale?
Tinc un amic de Banyoles, tenorista, que quan ho va veure va dir això semblen pales de gelat, perquè són pales de gelat. I llavors tota la vida que em veu... Què, encara toques amb les pales de gelat? Dic, sí, ara toco amb les pales de gelat. Vale. Aquestes canyes es feien servir amb les ratlles llargues. Amb les ratlles de quatre claus... Les llargues, quan dic llargues, són les de quatre claus que baixen fins al do, no les que tenen cromatismes, que això és una cosa que va començar a fer servir els Sants, per dir ratlles amb quatre claus, era mi, fa, fa, sostingut, sol, sostingut, vuit claus eren tots els cromatismes. A mi aquesta denominació... Aina, després vaig, sí. El Xevi fa tot el que li demanis. Així, fàcilment, vale? Si tu vols una ratlla de claus a 440, fa aquest model d'aquí, és del Xevi, de ratlla a 440, vale? Així vaig responent coses, vale? Tornem a les canyes. Les canyes de gralla, tradicionalment, perquè són les que ens han arribat, no perquè m'ho estic inventant, estan fetes de canya i tenen aquesta forma, més que quadrada, rectangular. Vale? Llavors, això d'aquí ve donat per la forma de construcció és, a diferència d'altres instruments, esculpint la forma a la canya. Això és una part, una canya oberta i veieu que s'esculpeixen, llavors es posen els dos i es lliguen. Les canyes de tenora, com les canyes de xirimia o les canyes de dolçaina, la dolçaina valenciana, que aquí veureu canyes meves en procés de construcció, això han sigut grans fallos que he fet a la meva vida, se'ls parteix d'una pala que es doblega. Es dona la forma rodona i la pala es doblega. Llavors, això a nivell... no sé, suposo que tots teniu... Això és una altra canya de xirimia, d'acord? Que té aquesta forma més triangular. Llavors, la diferència a nivell sonor, quina és? Mira, les canyes aquestes de pala, el pas de l'aire del so és una mica menys directe. ¿Vale? Llavors, com que tenim un instrument que és potent i té un so, diguéssim, ja d'entrada bastant estrident, si posem una canya que té un so, que el pas del so és una mica menys directe, el so queda una mica més avellotat. I dic una mica més perquè o sigui, el canvi tampoc és una cosa bestial, però sí que el so és una mica més avellotat. Quan posem aquestes canyes triangulars, el so no té cap tipus de trobo la paraula ara, de dificultat per passar, és a dir, tot tal com entra, surt, i llavors el so és una miqueta més estrident, una mica més punxi. Aquesta, bàsicament, per mi és la diferència entre unes canyes i les altres, d'acord? Suposo que tots coneixeu, això és una canya de dolçaina castellana que es fa servir les gralles, això és una canya de dolçaina valenciana, amb un té dolçaina valenciana. Aquí tinc una altra canya de gralla de pala. Aquí tinc una canya de pala feta pel Tot Moner d'Igualada. Això és una raresa perquè ja no em fa. Els igualadins, dos les penso vendre. Es queda la meva col·lecció privada. Aquí, aquí tinc un experiment. És una canya feta de fusta del Pere Masaliat, que no l'he acabat de fer servir gairebé mai. I llavors ja us ensenyo la mare de totes les canyes. Això és una canya de baixó. Vale? El baixó és el parent històric del fagot. Vale? I només perquè comparem. Vale? El fagot és un instrument que és gairebé alt com jo. Vale? I toca amb aquesta pedazo canya. La gralla baixa, que és un instrument que no és especialment gran, toca amb aquesta canya. Veieu la diferència de tamany de la canya? És a dir, la proporció de canya per la gralla és realment bèstia. I això passa amb tots els instruments de canya doble de la península Ibèrica, perquè les dolçaines castellanes, el tamany de la canya i el tamany de la canya de les dolçaines és pràcticament el mateix. Vale? Llavors, conclusió. Feu el que vulgueu. Vale? Sou lliures de tocar amb el que us plagui. Si a mi em pregunteu, jo us diré que tocava amb canyes de pala, perquè són les que històricament hem tingut a la gralla,
I perquè a dia d'avui van tan o més bé que les canyes triangulars. Hem arribat a un punt ja de saber-les arreglar, de saber-les preparar, que pots fer qualsevol cosa amb les canyes de pala. Dit això, foteu el que vulgueu mentre toqueu afinats. ¿Vale? És l'única cosa, l'únic però que poso sempre és que estigueu afinats. I que estigueu afinats tot el conjunt. Vull dir, no s'hi val estar afinat amb un mateix i amb el del costat no està afinat, perquè llavors no sona afinat. Vale? I així, potser amb una mida de temps, ens estaviarem les declaracions que va fer aquest conseller Santivila, que es repartia contra les gaites galleres, però perquè no hauria... perquè a Figueres no hi ha gaires gallers. I l'únic que hi ha és l'Iboi, que és superbo, vull dir que no. Vale. Tudells. Tots sabeu que hi ha diferents tipus de tudells. Vale? De fet, ara hi ha uns tudells de plàstic que molen molt. Fets amb impressora 3D. Tinc aquí. Color blau xiclet. M'agraden molt els colors a mi, extremats, ja us aviso. Vale? Milions de formes, milions de tamanys. Modifico la... Vale, aquí tenim milions de tudets. Això és una gràcia amb impressora 3D. No funciona, ja ho he provat. La mateixa cosa que abans. Cada tudell per cada cosa. Vale. Primer tudell que hi ha aquí és el tudell curt. Vale? Jo aquest tudell curt, si pogués, agafaria un martell i l'esberlaria. Però no serveix per res. Amb les gralles aquestes, eh? És a dir, si tu agafes un instrument que està pensat per anar amb tudell curt, doncs fantàstic, però aquests instruments no estan pensats per anar amb tudell curt. Per què us dic això? Vale. Veiem... Espera, poso en aquesta gralla, d'acord? Vale? Veieu la diferència? No la veieu. Jo tinc posat així, us veig en vista de mosaico, i així us veig a tots una mica, però no sé si es veu bé. Vale. I ara vaig a posar una canya aquí, en aquest tudell. Per què us he dit que l'esberlaria així una mica bèstia? Vale. Si ens hi fixem, la distància que es dona del principi de la canya al sol amb un tudell llarg i la que es dona amb un tudell curt varia substancialment. Vale? Llavors, què passa amb això? Passa que tota la relació de notes que hi ha dins de la gralla feta se'n va a la merda. El sol de dalt queda altíssim perquè la distància que hi ha de quan comences a bufar a quan comences és mínima, per tant, de seguida es dispara el sol de dalt, però quan arribes aquí baix, l'afectació que té aquest tudell aquí al final, doncs, és mínima. Per tant, torno-ho d'abans. Si foteu una gralla de 4,15 amb un tudell curt per tocar 4,40, el que passarà és que el sol estarà més o menys afinat. El fa estarà més o menys afinat. El fa sostingut més o menys afinat. Però el que baixeu el sol de baix, el fa sostingut, el fa i el mi de baix, no estaran afinats, estaran extremadament baixos. Llavors haureu de començar a apretar com a energúmenos, us cansareu més, fareu galls i tot serà una porqueria. Per tant, feu-ho fàcil. És a dir, si la gralla està pensada per un tudell llarg, doncs, collons, foteu un tudell llarg i ja està. No té més. Els saxos, hi ha diferents tipus de saxos, hi ha diferents tipus de tudell per cada saxo, no? Tu no fotràs un tudell de baríton en un saxo alt, perquè, bàsicament, d'entrada no encaixen. No encaixen. Pues aquí sí que encaixen, però no estan afinats. Per tant, adiós. No sé, no té més, no està. Si algú és capaç de tocar finet amb el tudell curt amb una gralla de 4,15, sisplau, feu-me un vídeo, envieu-me'l, perquè, en sèrio, és extremadament admirable. Jo ho he intentat i no he pogut, és a dir, no he decidit que és un temps que no penso invertir en arreglar això. Què vol dir que has de tenir dues gralles? Una gralla val 400 euros. Saps? Els clarinetistes tenen clarinet amb si bemoll, clarinet amb la, i cada un d'aquests val 5.000 euros. Vull dir que, no sé, posem... Les dolçaines castellanes valen 1.000 euros. Les dolçaines valencianes valen 300 euros i no tenen una puta clau. Vull dir que posem les coses en valor, vull dir, en aquest sentit. Vale. Aviam. Paro aquí un segon.
Parlàveu de conceptors de, canyes. Vale. Ara mateix, de canyes de no pala, no ho conec, per tant, no en penso parlar, perquè és un tema que no m'interessa i no ho conec. Aneu a una botiga de música que us les vendran i segur que les foten més cares que si aneu directament al constructor, i això soc molt sincer. Hi ha el Pere Masalies, que les fa molt bé, jo és el nas que estic tocant. Llavors, ara mateix hi ha el Biel Grimau, que és un noi que està fent segon o tercer de l'ESMUC, que fa aquestes canyes. Això és, t'ho diré, el teflon aquest és taronja, ja us he dit que m'agraden els colors i me l'ha posat un alumne. Si en trobeu de rosa o alguna cosa, aviseu-me que el compraré. Això és una canya del Biel Grimau, vale, que les està fent ara, que ja veieu que la forma és bastant semblant a les del Pere, vale? Va bastant bé, jo encara, o sigui, l'estic provant ara, no llonsis. I llavors també hi ha les del Xema de Manresa, que ara no en tinc cap aquí, i llavors el David Antius, que és un senyor de... no és de Figueres, però és d'allà a prop. Si algú de Figueres aquí em pot fotre un cable, doncs... us estaré agraït, que està fent aquests models de canyes de pala que van bastant bé. Li veu ara mateix tocant amb aquestes canyes. Llavors, quin és el millor model? El que et vagi bé, tu. No hi ha més secret. Cadascú té una boca diferent, afortunadament. Per tant, la disposició de la boca i com se la posa la canya varia persones. Per tant, dic que una és la bona, altra és la bona, no. I sí, correcte. Un dels fabricants de canyes més famós del món és el senyor Madir, però ell només fa les canyes, ell no les munta. Vale, mira, us passo aquí la pàgina del Biel i del Pere, que són els dos que tenen pàgines web. Vale? El Pere fa té aquests models, el model Dani, per acabar, que són dures com a pedres, que no... Ara això és una canya que no... No hi ha nous a fer-la sonar. Llavors hi ha el model que està acabat, que en principi és una mica plug and play, el que passa que no pot acabar de ser tan ben bé així, s'ha d'arreglar una miqueta. Llavors hi ha les canyes llargues, que ara no són una foto, que és aquella que us he ensenyat abans, hi ha el model del Jaume, hi ha el model de la Roser, hi ha el model de l'escola de Sitges, i llavors tenim el Biel, que té canyes a 4.15, canya llarga i canya a 4.40. Vale? Jo estic... Ara, l'última canya que he fet servir és aquesta. Però he tocat de fa més de 15 anys que estic tocant amb aquestes canyes d'aquí i n'estic super content. Vale. Canyes, i estava amb els tudells. Llavors, això, he vist que algú deia que tocar amb un tudell curt és més fàcil. No és més fàcil. Sí, també el Rubén diu les canyes de tenora. Les canyes de tenora crec que a dia d'avui només les fan servir les pedagogies de Sitges i a la zona aquesta del Garraf, vale? El problema que trobareu, si voleu provar canyes de tenora, és que això és un tudell del Xevi i una canya de tenora, no acaben d'encaixar gaire bé i de seguida es trenquen, vale? Llavors, he demanat que el Xevi us faci uns tudells una mica més divertits. El mateix. Feu el que vulgueu, mentre estigueu afinats. No em posaré amb quin tipus de canya. Jo us he explicat el que crec que és el bo, però com que sembla que m'estic contradient, però com que estic una mica en contra d'aquesta estandardització, que cadascú faci el que bonament pugui. Vale. Llavors, això, la facilitat de fer sonar una galla en tudell extra curt fa que molts oients coberts i no toquen així. Vale. Té una explicació racional. Vale. Quan tu poses un tudell curt, amb menys aire del que et cal, afines el sol de dalt. I amb menys aire del que et cal, com que s'estira un poc aire, de seguida et sona el sol de baix. És més fàcil? No, estàs fent trampes. Vull dir, no tocaràs mai amb poc aire, has de tocar sempre amb molt d'aire, perquè si toques amb poc aire el sol que treus és petit, fastigoset, no té gràcia. Llavors, t'estàs facilitant la vida momentàniament perquè a la que comencis a tirar una mica més bé l'aire, que això acaba passant, perquè tots d'una manera innata anem millorant com tirem l'aire, doncs, hòstia, aquí serà hi haurà una cosa bèstia. Per tant,
no comenceu amb tudells curts en la mesura dels possibles. Si és necessari posar un tudell curt per afinar una ratlla de 4,15 a 4,40, és que tenim un problema. Perquè esteu, o sigui, és com si voleu amb un tornavés així de petit, doncs apretar un clau que és molt gran, no podràs, et carregaràs el tornavís o el tornillo, vull dir, no... Una cosa perquè, o sigui... Dit el que acabo de dir, feu el que vulgueu, però sigueu conseqüents. És a dir, si aneu un tudell curt, té una gralla que estigui pensada per anar amb tudell curt. Les gralles dels Sants estan pensades per anar amb tudells, no tan curts com aquests. Si heu d'anar a 4,40, doncs, bueno, aquestes gralles van amb uns tudells una miqueta més grans que aquests, bàsicament per evitar això que us explicava de la distància del sol. Vale. Aina, si la teva gralla és del Xevi i és, no li has d'anar a 4,40, estarà a 4,15. Vale? Vale. Les bones canyes s'han de collir lluny de plena no ho sé, Maria. Diuen que sí, però jo no he anat a collir mai canyes ni les he fet. En aquest jo me les arreglo, és a dir, jo m'estalvio. I el d'arreglar canyes, avui no. Avui no perquè no ens dona temps. Vale? És un altre taller per fer. Així ràpid. Jo amb aquestes canyes el que faig és les obro, les acabo de posar una mica per dins per treure'ls i merdetes. Llavors els hi poso unes falques a darrere perquè quedin més tancades, perquè això està superobert i no hi ha manera de fer-les sonar. I llavors els hi acabo de treure fusta dels cantons, perquè la fusta dels cantons és la que em permet fer els greus així, que tinc una mica més de... O sigui, amb molta fusta els greus costen i xiulen. I llavors li trec fusta de la punta, perquè la punta és on hi ha l'atac. I llavors... Com més fustiga l'atac, més costa que comenci a vibrar-li la canya, per tant, més costa que soni. Així, a saco. I com diu la Núria, arreglar canya segons les boques i en trencareu, no passa res. És un aprenentatge. Vull dir que no... Jo me n'he carregat moltes de canyes i me n'he carregat d'alumnes i es fa molta gràcia quan dius, hòstia, me n'he carregat. Sí. Vale. Què més? Això, anàvem al manteniment de les gralles. Vale, ara tinc un parell de vídeos que crec que us faran molta risa i imatges. Vale? Ara salto del tema de canyes i gralles i tudells. Parem-ho aquí. Després, al torn de preguntes, tornem a obrir el meló. No passa res. No defujo mai d'una bona discussió, jo. Vale. Anem al manteniment de la gralla i de les canyes. Vale. Faig així ràpid, per mi la manera de portar les canyes ideal són aquestes caixes que ven en Pere Masalies, que estan fetes de acer inoxidable, que picaven quatre canyes, i ni s'oxida ni es rovella les canyes de puta mare, a més estan forats, les canyes respiren, és ideal, és la millor manera que he trobat. Abans... anàvem amb les canyes de caixes de Ricola que ens hi cabien foradades. ¿Vale? Hi ha el model Chocolates Amandi de Barcelona. ¿Vale? No sé. Intenteu tenir una caixa diferent de no feu el truco de ficar la gralla dins, la canya dins de la gralla, perquè un dia tindreu un susto i sortirà la canya disparada i us trencarà. També us ho dic per experiència personal que m'ha passat. Vale. Llavors, important, si teniu una funda de la gralla i poseu les canyes dins de la funda i arribeu a casa i per molt que tingueu forats però no traieu les canyes dins de la funda, les canyes no respiren. Llavors, és important que les canyes surtin de les fundes perquè s'assequin. És a dir, si deixeu una cosa humida molt de temps, tancada, es fan fongs. Vale? No sé si tots heu vist canyes així ennegrides. Vale? Són fongs. Llavors, sisplau, i a part d'anar canviant el teflon de forma més o menys habitual, perquè de vegades el teflon deixa de ser blanc i passa de ser transparent, llavors quan el teflon és transparent ja és el símptoma de que cal canviar el teflon, feu això de treure les canyes de dins de la funda de la gralla perquè respirin i així us duraran una mica més de temps. Altres trucos per dallonsis. Es va quedant merda dins de les canyes. Vale? Llavors, amb un clip es passa per dins i es treu la merda. No ho feu en públic perquè és una mica fastigós, feu-ho a casa. Llavors, l'altra manera és obriu la canya i
traieu la merda que hi hagi dins. Això només es pot fer amb les canyes de pala, amb les canyes de tenora. Si obriu la canya, no la podeu tancar. Per tant, no les obriu. Vale? Passeu-hi merdetes per treure la merda, sisplau. Estudieu el mateix, eh? També aquí dins també es queda merda, llavors agafeu un paper de vàter, el passeu per dins, flip, i surt marrón, esteu traient ronya. Vale? Crec que no calia això, eh? Però bueno, ja que anava de manteniment, doncs això. Vale. Fundes de ratlles. Hi ha milions de tipus. Jo soc superfan d'aquestes fundes. Per què? Perquè sempre vaig carregat amb més d'un instrument. Llavors, poso l'instrument aquí, perquè així les claus no se'm ratllen, no es ratlla la fusta. I llavors, si només toco una ratlla en un bolo, cosa que passa poc, doncs és fantàstic, perquè vaig amb això, sota el braç, arribo, poso la funda a la butxaca, quan acaba, torno a guardar i s'acaba el problema. Si vaig a fer un bolo que he de portar més d'un instrument, llavors tinc aquesta funda d'aquí, que està personalitzada, vale. Hi ha unes bossetes, poso la gralla aquí, tinc espai per tres gralles, vale. Altra gralla aquí, intento posar les capicubades i llavors, en el cas de la baixa, doncs poso la baixa aquí, aquí l'altre tros, aquí la butxaqueta per posar les canyes, llavors plego, enrotllo suaument i ho poso dins de la motxilla. Vale? M'és molt pràctic. Vale? Les gralles estan super protegides, però clar, ja tinc una edat i no vaig donant cops a les coses. En aquest sentit, si teniu nens petits, doncs compreu una cosa una mica més contundent. Hi ha les típiques fundes de tota la vida, de cuir. Molt boniques, però al meu entendre, a mi no m'agrada tocar amb coses penjades. Llavors, per això no les he fet servir massa. Vull dir que això. Va. Anem als vídeos divertits, que m'he despistat. Aviam, un segon, eh? Que ho tinc aquí preparat. Què passa si no guardeu bé una gralla? Doncs pot passar això. Que teniu aquí. Sí, mola. El nen en qüestió s'hi va seure a sobre. Què passa si no guardeu bé una canya? Aquesta canya se la va menjar un gos. Vale? Llavors, deixo de compartir aquestes imatges tan fortes. Poseu un disclaimer aquí, Maria, quan arribi aquest moment. Aquestes imatges poden ferir sensibilitats. Vale. Què més? Què més? Com es netegen les gralles per dins? La gran pregunta. Vale. Sobretot, això és real, això és d'un amic meu, no diré el seu nom. Si seguiu els quatre vents al Twitter, sabeu qui ha estat. Vale. Si poseu un drap per dins de la gralla, vigileu que de vegades no pot sortir. Llavors, aquí el truco, bàsicament perquè haureu d'estar 3 hores al taller de Xavi Rols perquè us tregui el drap, eh? Vull dir, no per res. El truco és agafeu un drap de netejar instruments de vent, de clarinets o boers o el que trobeu a Zomen que encaixi dins del vostre pressupost, i el truco és no l'acabeu de passar mai per un cantó o l'altre. Vale? El pes baixa. A la que noteu una mica de resistència, deixeu d'estirar el traieu per l'altra banda i llavors repetiu l'operació per l'altra banda. I així ens estalviem el viatge a Vilanova perquè ens treguin el drap de dins de la gralla. Llavors, és important fer-ho? Sí, clar, és important. Cada dia potser no cal perquè tampoc tocareu tantes hores al dia. Ojalà toquéssiu més de 2 hores al dia seguides, que és quan realment cal. Però el problema que podeu trobar és que si la gralla no està massa ben feta, que aneu erosionant el coll aquest d'aquí. Vale? Llavors, per això hem d'anar una mica en compte. Vale?
I llavors ve l'altre tema de l'oli. ¿Vale? És important posar oli a les gralles, sí. Llavors, la manera de posar oli no és aquesta que us ensenyo ara. ¿Vale? Ai, ara no ho trobo, segon. Compartir pantalla... Vale. No és aquesta. Vale? Ni és oli d'oliva el que posem a les gralles. Vale? Llavors, Pau Riols, que és el mestre, la gran persona, recomana això que tinc aquí a les mans, que és Vallistol. És un oli sintètic, vale? Que no es fa molt bé amb els anys, que podeu trobar a les armeries o les pareguereries o llocs especialitzats. Si no, també parla molt bé d'un oli de l'IKEA que es diu Skut, amb D, vale? Us ho escric aquí al xat. Vale? He estat buscant-lo a la pàgina d'IKEA i ara mateix no el tenen disponible, no sé per què. És un oli per netejar les taules de tallar de l'IKEA. I llavors hi poseu dues gotetes d'Arbol del Té, i feu una fórmula màgica. L'Arbol del Té és antifúngic i llavors així estem de llonsies. Vale. L'oli d'ametlles dolces a les farmàcies. El problema de l'oli d'ametlles dolces és que com que poseu oli un cop a l'any, amb sort, al cap de 2 o 3 anys aquest oli es fa ranci. Llavors, és millor no posar un oli ranci a la vostra gralla. Vale? Llavors, ara ve la part pràctica. No sé si tinc temps. Vale. Tots estàveu esperant un moment. Vale? Això és la meva gralla de 440 del Xavi, que no l'ha fet servir gairebé mai. Vale? Ahir, veieu que hi ha una clau que brilla més que l'altra? Sí? Ahir la vaig desmuntar per netejar una part i l'altra no. Llavors, el que m'agradaria fer ara era ensenyar-vos com es desmunta i com poso l'oli. Vale? Llavors, jo vaig fent, com que no podré anar llegint, si teniu preguntes, la Maria us donarà el torn de pregunta. Oi que sí, Maria, que em faràs de zafata, sisplau. I tant. Podem fer torn de preguntes o de moment puc anar llegint les que han anat posant al xat? Vale. I això. Vale. Vallistol a l'Amazon. Sí, clar, a l'Amazon ho trobaràs tot. No. Menys una gralla del Pau Riols. La Gisela Prat preguntava si s'han de netejar humides o seques, les gralles. Home, la gràcia és netejar-les humides una mica, perquè el que estem traient és el que estem fent és treure l'excés d'humitat de la gralla. Ja. I llavors també comenten si l'oli es posa a l'exterior i a l'interior també. Als dos llocs. Llavors, a l'exterior és molt fàcil perquè es suca una mica de paper de cuina i es... Ja heu vist lo hàbil que sóc amb aquestes coses. Es suca una mica de paper de cuina i es passa per fora i llavors per dins. Hi ha els netejadors aquests de flautes de bec que van molt bé, els untes amb oli i els hi fots per dins. Aquests netejadors també es poden fer servir per netejar la gralla, però tingueu una o dos, un per posar l'oli i un per netejar la gralla. Vale? On es pot comprar això? A les botigues de música, depèn de netejadors de flautes de bec. Flautes de bec és un instrument normal, el trobareu fàcilment. Vale? He tret un cargol, vale? No sé si veieu que tinc un tàper, és per anar deixant les coses perquè no se'n perdi, vale? Perquè aquests tornillets que fem servir no són gaire fàcils de trobar, vale? Si se us trenca una molla, aneu a veure el Xavi, vale? Perquè no... canviar les molles aquestes és una mica més complicat. Si se us trenca una sapatilla, que la sapatilla és aquesta... Ui, aquesta cosa marroneta d'aquí, també aneu a veure el Xavi que us posi una sapatilla nova, vale? Llavors, important, quan acabeu de posar oli a les gralles, traieu-hi les claus, vale? I aprofiteu per fer-ho tot. Això és mig matí de la vostra vida, vale? I ja està. Vale. Quines més preguntes tenim? Preguntaven un altre cop el nom de l'IKEA, que has dit que era Skut, eh? Skut, sí. Sí. Sí, i... Bueno, és un oli alimentari, diguéssim, que és apte pels aliments, per tant, si us entra en contacte amb la boca no us farà res. Per això estem parlant d'aquests olis, vale?
Vale. Bueno, ara he tret totes les claus de la gralla, veieu? Podria treure les pilones aquestes, però és una mica, fa una mica de mandra ara mateix, vale? No, per posar l'oli no cal. Bàsicament es tracta de no fer malbé els mecanismes. Llavors, jo ho faig sempre amb paper de cuina, d'aquest absorbent. Ho mullo així una mica i llavors passo per la gralla. Vale? Quan s'ha de posar oli? Quan noteu que la gralla està seca. Com notem que la gralla està seca? Perquè quan la toqueu al tacte és extremadament rasposa. Vale? Llavors, un cop hagueu posat l'oli, el seu és deixar-lo assecar un parell de dies. Vale? No, no poseu oli 5 minuts abans d'un bolo, d'una actuació, perquè us relliscarà amb els nervis i això d'aquí. I ja està. Llavors, jo ara poso l'oli per aquí la punta de la campana. Vale? Llavors, en Lluís pregunta si ets partidari de posar les inxes en aigua oxigenada de tant en tant. No ho sé. Això és una cosa que es feia antes, jo no ho he fet mai, no ho he calgut mai. No et sé respondre. Jo no ho faig, però no ho faig perquè la que tinc una canya una mica vella, que és bàsicament perquè et poso amb aigua oxigenada, el que faig és canviar-la. O li treu una mica de la punteta o li poso un filferret perquè se m'aguanti. Vale? Llavors, per netejar les claus i això de l'Aladín, vale? Si dono l'Aladín, fantàstic, més vaig trobar aquesta presentació que veixi amb llonsis. I llavors, en compte de no tocar la zapatilla, vale? Doncs, aneu netejant i llavors sabreu que feu feina perquè es queda com negre el de llonsis. Seguint amb les inxes i posar vodka? Bueno, si després te l'has de veure, sí, clar. Qui no has focat una inxa amb gintònic o amb moscatell? Home, bé, no li va. Però tu tampoc et va gaire bé fotre't de vodka fins al cul i anar a tocar. Vull dir que penses que toques molt bé, però quan sents el vídeo l'endemà te n'empenedeixes una mica de l'excés de vodka. No ho sé, han anat sortint com preguntes. Si les aneu escrivint ara, ens ho facilitareu una mica. Vale? Jo diria que les he anat comentant. Eh? Si hi ha algú que hi hagi alguna pregunta que no hagin dit... Comenta Filbertons, diu, compta si les claus són cromades. Doncs això. Filbertons és l'Albert Durant de Reus o no? Hola, Manu. Sí, jo estic per aquí, a Filbertons. Vale, doncs, l'Albert també fa gralles, que abans me l'he deixat d'explicar. Fa gralles a 4.15 i a 6 bemoll. Vale. A més, el tuit aquest que us he ensenyat, blau, tan xulo, és de l'Albert Durant. Està firmat aquí, a Durant. Sí. Vale. I no sé si té pàgina web, té un Instagram fantàstic on fa gralles. Ara, a més, està començant a fer gralles baixes, que les vaig anar a provar no fa gaire i tenien molt bona pinta. I això, explica'ns això del compte si són cromades, perquè en sabràs més tu que jo, que t'hi deies. Sí, bueno, a veure, el tema del cromat està pensat perquè sigui, diguem-ne, de per vida, no? Vull dir, al final, quan tu cromes unes claus, el que s'hi dona és una capa de coure, val? Després s'hi dona un bany de níquel i, per últim, el crom. Per això fa que brillin i tal, no? Al final, el que pretén el tema del cromat és que sigui per sempre, no? A no ser que s'hi doni algun cop o hi hagi alta temperatura i tal, dura molt més, no? Tipo les del Pau, no? Em sembla que això no sé si és cromat o és un bany de plata que hi dona ell. Jo crec que aquestes són bany de plata. Crec que és bany de plata, eh? Jo diria aquestes d'aquí diria que són cromades, vale? No ho sé, podria ser. Les del Sants les croma totes, per exemple, val? Llavors, aquestes, en principi, és netejar-les, com aquell que diu, amb un... Amb això que tinc aquí, que és un drap de joieria. Ah, exacte.
que serveixen per això. Sí, sí, sí. El que és el tema de la latina aquest, les que estan cromades i tal, no sé com li podria afectar el crom, la veritat. Pot ser, un guarda. Mm. Pot ser. Molt bé. Molt bé, no res. Aquí intentant escaquejar, eh, Albert? Bueno, estem per aquí amb el grup. Molt bé. Que, bueno, entreu al seu Instagram, que a més l'Albert ha fet un sistema de claus que pots fer el mi sense haver de fer servir les dues claus, i això està, és d'agrair molt. Molt bé, gràcies. Fins aquí la publicitat gratuïta que t'he fet, Albert. Després ja passarem comptes. Val? Sí, ja ho trobarem. Ja ho trobarem. No, tornant al tudell de plàstic, que jo vaig, me'l va passar perquè el provés, el vaig agafar amb molta il·lusió, vaig dir, hòstia, té color, mola. Amb això sóc una mica així de primari. El que he descobert és que el que fa és baixar una mica el brillo de l'instrument. És a dir, sones una miqueta menys fort. I m'ha anat molt bé aquests mesos de fer classes online perquè bueno, a casa la meva parella estava com molt agraïda que no sentia tan fort a la gralla. Vull dir que és, crec que és un bon sistema de trobar un volum una mica més baix. Vale, ara m'estava barallant amb aquesta clau llarga de com va la molla. Bueno, ho estic fent amb aquesta gralla perquè entenc que és la que bàsicament teniu més de vosaltres. A part de les dels Sants, que jo no hi entro, no he tocat mai amb gralles dels Sants, jo. No per res, vull dir, perquè no he cregut mai en molt del 440, jo, amb les gralles de 440. Quan he hagut de fer, he fet servir les gralles amb si bemol, perquè m'agrada més el so. Bàsicament per això, no perquè estiguin més bé o més malament. Vale. Tenim una altra pregunta que diu si és compatible tocar canyes quadriculades amb triangulars. Sí, és compatible. És compatible, perquè l'important no és la canya, sinó és l'afinació. Si estàs tocant amb gralles de 440 afinats, és igual amb quina canya estiguis tocant. Aquí l'important és que tothom estigui afinant al mateix lloc, no el tipus de canya. Perquè, bueno, ja, l'Ivo es toca amb unes canyes diferents de les que estic tocant jo ara i toquem junts. En aquest sentit no hi ha un problema. Ah, he posat la molla al revés. Molt bé, bueno. La Gisela pregunta, com es pot donar humitat si no pots tocar en molt temps, com ara, a les canyes, gralles, per netejar casa? Ah, no, sí, o sigui, el de netejar amb humitat és només en el cas de que no... Que treure la humitat de la canya residual, de la gralla residual. Quan t'has de posar a tocar, el seu és xopar la canya abans de tocar-la i és el sistema. Si hi ha gent que les mulla amb aigua, també és un altre sistema. Ho has de portar un potet amb aigua pels bols. Vull dir que si no et fan res anar carregat, doncs endavant. Si t'agrada anar lleuger com a mi, doncs no ho facis i ja està. Hòstia, jo vaig fer la primera. Estem posant nerviós tots mirant a mi. En Joan Marc pregunta, les canyes generalment amb quines màquines es construeixen? Les he vist construïdes amb gàbies i llimes, però penso que hi deu haver una manera d'anar més ràpid. Mira, això és una llàstima, no tinguem el Pere Masalies aquí o el Biel, perquè crec que han desenvolupat unes màquines per fer les canyes més ràpidament i d'això també el seu preu una mica més reduït. Però no, bàsicament són gúbies i llimes, el que passa que estan una mica mecanitzades. En aquest sentit, el Pere es presta bastant a que la gent el vagi a veure. Vull dir que si realment us interessa aquest món, escriviu-li i digueu-li si és possible veure com fa les canyes. Jo hi vaig anar fa uns anys amb gent dels Castellers de Sants, vam fer una visita temàtica a veure com construïen les canyes. I a més, en aquella època hi havia el bon àrea de Montblanc i ens vam anar a fotre allà un tiberi després. Vull dir que ara no es pot sortir del municipi, però... Vale, ja me n'hem sortit ara. Què més? Sobre les ratlles de plàstic. Ah, Albert, aquesta és teva, si vols. No, aviam.
L'Albert va fer les gralles impreses en 3D per trobar el model que anés més bé. I llavors així estalviava temps de construcció i costos amb les fustes. Llavors crec que va ser una idea brillant per part seva de fer primer el modelatge en 3D i imprimir-la. Suposo que estàs parlant de les gralles impreses en plàstic 3D. ¿Vale? Jo les úniques que conec són les del Paco Bessó, que és un valencià, i estan, les que he provat estan super desafinades. Seria un tema si, vull dir, al final el plàstic tampoc, els hi ha clarinets i oboes que estan fets de plàstic i van igual de bé. Vull dir que no, en aquest sentit no és una cosa, el material tampoc és tan important. I ara mateix al Planet Baix estic tocant amb una boquilla feta amb impressora 3D i estic super content. Vull dir que el material en aquest sentit tampoc és la cosa. Però clar, com que les gralles de fusta ja són tan barates, perquè el cost que implicaria fer un per fer-les amb aquest plàstic d'ABS, que no són com les gralles que fa l'Albert, que les imprimeix en 3D, crec que seria molt elevat. Albert, remata-ho, porfa. Bueno, clar, el tema plàstic és el que comentaves tu, no? Clar, jo vaig fer, diguem-ne, com bé deies, no? Tot el disseny en 3D fins a arribar a tenir el model i després fer-les en fusta. Perquè realment una gralla, per mi, és un instrument, ha de ser de fusta, és un instrument noble i, ostres, no? I s'ha de mantenir una miqueta aquesta essència com a tal, no? I al final, si vols fer una gralla de plàstic, per dir, massissa, amb mandril i tot això, la feina és la mateixa com a tal, realment. No és que redueixis el cost final de la gralla en una gran borrada, diguem-ne, no? Per fer això hauries de fer com les gralles, com bé deies, del Paco Bessó, que estan fetes per injecció. Llavors aquí sí, la cosa és que vagi millor o pitjor i tal, no? Això sí que no ho sé, no? Però clar, tema de gralles de plàstic, bueno, per començar, potser, i tal, per dir si t'agrada, i després d'una pas amb la fusta, potser sí. Però jo no... Jo hi he tocat temps amb les meves gralles per fer el test en plàstic, fins a després donar el pas a fusta, evidentment. No, Núria, no cal fer la foto, perquè diguéssim que ara m'està relliscant, com que acabo de posar oli, m'està relliscant tot i m'està costant horrors de tornar a muntar la clau, d'acord? Però no, al principi, no és un instrument d'una complexitat bestial de muntar i desmuntar les claus. D'acord? No sé. Hi ha més preguntes? Hòstia, Albert, que bé que hagis vingut, tio. Estàs rematant-me la feina. No ho sé. Si algú té curiositat amb les diferents afinacions, també és una cosa que podem parlar. O ho deixem aquí i ja està, no passa res. Vale, Rubén, gralla de plàstic o el primer gralla de plàstic abans de comprar-la de fusta? Sí, però com que bàsic... O sigui, al final, els clarinets de plàstic la gent els compra perquè són molt més barats. Però una gralla de plàstic serà molt més barata que una gralla de fusta del Xevi o del Sants, que valen bastant al torn dels 100 euros. Realment podem aconseguir una gralla d'injecció més barata de 100 euros, que tingui sentit? Per això ho dic, ningú ho ha fet encara. Bé, almenys el Besó, que llencis. 25 euros, no sé què vols dir, Àngel, carajillo de rom. Què et refereixes? Sí. Bé, això són de resina, 25 euros. Però aquí és el que van les gralles del Besó. Jo crec que eren més cares, no ho sé. O ha baixat el preu. De resina fa anys, 25 euros. Bé, doncs feu un start-up i comenceu a vendre gralles de resina injectades. Aquesta reflexió, Maria, m'agrada molt. Sí, això no fa gaire, vam fer també la mateixa formació per l'agrupació de colles geganteres. I va sortir la mateixa cosa. Si no estem tocant la mateixa afinació, val la pena tocar junts? No val la pena tocar junts. Crec que va en contra de tots els principis de la música. Vull dir que en aquest sentit...
Jo, amb Sants a vegades ens passa que hem de fer tocs vermuts conjunts i esteps i a tres afinacions alhora, no? Perquè tampoc... I és una cacofonia molt interessant. Vull dir, si us agraden les cacofonies, endavant. Però, clar, després ens haurem de seguir sentint els exconsellers de cultura dient que si vas dur gaites gallegues. I això. Vale, el que diu el Darius i el Lluc de la Comissió de Tocar amb Sants i Palmerà és el que us estava comentant al principi. Les ratlles del Xevi estan pensades amb el A415 i les ratlles del Sants estan pensades amb el A440. A no ser que tu li demanis al Sants una ratlla amb l'A415, o li demanis al Xevi la ratlla amb l'A440. Què s'ha de fer aquí? Pues que algú que es decideixi una afinació i es vagi a saco tota la colla amb aquella afinació. No hi ha una altra solució. O sou superbons i us adapteu a tocar amb instruments que no són els vostres. Tens regulables. Vale. És el mateix que explicava el tamany. O sigui, al final el que estàs fent és apropar la canya a l'instrument. Què guanyes? Com tu ets regulable, que només has de portar un. Però el problema de la distància entre unes i les altres segueix sent-hi. És a dir, el sol et quedarà molt alt i el sol de baix et quedarà molt greu. No, això no ho arregles. I quan canvies de registre a l'octava, encara hi ha més problemes. Jo què sé, feu el que pugueu, en aquest sentit, però jo crec que no funciona. És a dir, si voleu tocar 440, la ratlla 440, si voleu tocar 415, la ratlla 415. I ja està. N'ha de tenir dos. Bueno, la vida és dura. Vale. Per què el Xevi et dona un joc de quatre dodells? Perquè el Xevi ha de vendre gralles. I ja està. Vull dir, no... Si els meus alumnes al Xevi no els dona el tudell curt directament, perquè li vaig prohibir, dic, als meus alumnes li dones dos tudells amples i ja està, no cal. No cal, i suposo que els alumnes de l'Ivo li passa el mateix, i tots els alumnes que anem d'aquesta manera, doncs no cal el tudell curt, no. És un... Ja us ho dic, el martell i aixafar-lo, eh? No ho faré, perquè mai saps què et pot servir, però el que guanyes de pujar al sol ho perds als altres llocs, per tant, no... Hòstia. He desistit, muntar les claus ara mateix, perquè em rellisquen les mans i llavors és... Vale. Tema de jambes o estrets? Diferència. Aquesta, Rosa Maria, no sé qui ets. Vosaltres us anat... Ah, vale, ara ja sé qui ets, ja sé qui ets. Vale, això és l'altra cosa que és el que et va bé a tu tocant. És a dir, com les canyes. Jo, ara, últimament, estic tocant amb un tudell... No sé on el tinc, eh? Estic tocant amb aquest tudell del Pau, vale, que és una mica més estret que amb els tudells que tocava abans del Xavi. El Xavi té dos tudells que són una mica més estrets. Això va a persones. Hi ha persones que li va molt bé el tudell ample i a persones li va bé el tudell estret. Al final és... la primera octava és bastant igual amb tots. El problema és quan canvies de registre, quin et va més bé. I això... Bueno, no crec que el profe et digui no, toca'm aquest que és el bo. Bueno, el que et vagi bé tu, en aquest sentit. Vaig als instruments convencionals. Les boquilles de clarinets n'hi han per donar i per vendre. O sigui, ara, més i a més, te les pots fer a mida amb impressora 3D, amb empreses. Amb els saxos el mateix. Els tudells dels fagots també n'hi han per donar i per vendre. Els tudells dels oboès també n'hi han per donar i per vendre. Vull dir que aquí cadascú té una morfologia i en funció d'aquesta morfologia es fa una cosa, es fa l'altra. Molt bé. Hauríem d'anar acabant. Si teniu més preguntes, aprofiteu aquests últims minuts per formular-les amb en Manu. Recordar que tot el que ha anat esmentant en Manu durant tot el taller, referències a l'article de Caramella pels tudells o els productes, doncs des de la coordinadora demanarem una mica que ens passi els noms o els links o les referències per tal de poder-vos-les facilitar. D'acord? Vale. Doncs abans de marxar, crec que la comissió de músics de la coordinadora es mereix un superaplaudiment, un superreconeixement per aquesta iniciativa.
Està superbé. Tots, crec que a més aquí tots sou membres de colles castelleres. No estaria de més que aquesta comissió s'anés nutrint de gent amb diferents inquietuds per trobar la manera que ens vagi més bé tots i això. Us escric aquí el meu correu, vale? Si teniu dubtes o alguna cosa, em feu un mail i amb la major possible us el... Crec que te l'enviat més a tu, no, Maria, el mail? Sí, espera't. Ara el passo, si no, ja està. Sí, perquè... Vale. Si teniu dubtes o coses, em podeu escriure i ja està. I no sé, l'Albert us ha posat el seu Instagram de les seves gralles, que estan superbé. I hòstia, a la mesura que pugueu, impliqueu-vos en aquesta comissió, en aquesta sectorial de la coordinadora, perquè tindrà sentit en la mesura que tots nosaltres li donem sentit. I ara jo parlo en primera persona plural perquè jo també soc membre d'una colla castellera, encara que ara estigui fent aquí, m'hagi tocat a mi fotre la xapa, però que crec que està superinteressant que puguem parlar d'aquestes coses i trobem les maneres de llançar. I una última cosa que m'agradaria fer, l'última reflexió final, és vale que és un instrument de la cultura popular, però no deixes un instrument. Llavors, si no ens ho creiem nosaltres que és un instrument, no s'ho creurà ningú. I amb això què vull dir? Que si no esteu preparats per tocar a plaça, doncs no toqueu a plaça, sisplau. Cada cop és més fàcil trobar profes, fer seminaris, no sé què, però si no ens creiem nosaltres que es pot tocar bé aquest instrument, no s'ho creurà ningú. I fa molts anys que hi ha molta gent que estem batallant per ja no dignificar, sinó normalitzar aquest instrument. I això passa perquè els propis músics ens siguem conscients i ens enfadem. Hòstia, tornes a tocar gralla malament. Dic, bueno, tio, no, estic estudiant, estic aprenent, no em toquis allò que no sona. Vull dir, i jo us animo des d'aquí a tots a seguir treballant, a seguir-vos esforçant i que més pot tocar més bé o més malament, evidentment. No tothom es vol dedicar a viure de la música i faltaria més. De fet, crec que és super sa que hi hagi perfils més professionals i perfils més amateurs. I crec que és imprescindible perquè passi això. Però ja no ens podem permetre el fet de que la gralla sigui un instrument de segona, perquè nosaltres mateixos no el toquem bé. I suposo que si esteu tots aquí és perquè penseu el mateix que estic... Això que us estic dient ara us ressona i esteu d'acord amb mi. I hòstia, doncs, no sé, tenim eines, tenim facilitats, aprofitem-les. Vull dir que no és com fa 20 anys, o com fa 15, o com fa 10 anys, que cada cop és més fàcil tot. I ja no som tan tancats, i ja estem més oberts a ajudar, i vull dir que som molt accessibles, si voleu. Vale? I ja estic parlant per mi, però també crec que estic parlant per l'Ivó, però la Núria s'estava oferint a fer canyes. Veig la Gemma aquí, que també ha fet una feinada amb els castellers de Mollet. La Maria, no sé, segur que em deixo gent, que no es veig tota la pantalla, però, tios, si no, passa per nosaltres, en aquest sentit. Vull dir, no, ningú ens ho farà.